dic Marinette. Una noia com les altres. Però quan el destí em tria per lluitar contra les forces del mal, em converteixo en prodigiosa Ladybug! És Ladybug, qui ens porta sort, el seu gran cor és molt modern. És Ladybug, que ara ho veureu, mai més el mal podrà fer res. És Ladybug. Prodigiosa, les aventures de Ladybug i Gat Noir, l'impostor. I si el convides al cine? Això mateix, i em puc imaginar la conversa. A l'Adrien, que et vindria de gust. Ho veus? Em supera cada cop que el veig. Em venen esgarrifances per tot el cos. Llavors, l'única manera de mantenir una conversa normal amb ell és que hi parlis sense veure'l. Per exemple? Hi ha una solució per parlar amb ell sense veure el que es diu telèfon. Només et cal el seu número. I sé qui té el número de l'Adrien. Ostres, tu, quines ganes de veure-la. Estic segur que t'has superat, Theo. És un honor. Tinc moltes ganes de conèixer-la. Espero que em firmi la foto que em va inspirar l'estàtua. Oh, ja és gairebé l'hora. Ladybug i el Gat Noir ja haurien d'haver arribat. A veure, sabem que la improvisació no és el teu fort, o sigui que llegeix el full. Els profes sempre diuen que no llegeixo amb naturalitat. Doncs aprèn-te el text. No costa tant i tu ho pots fer. Però no improvisis. Sents? Deixa-ho estar, no sortirà bé. Massa tard, ja truca. Hola, és el contestador de l'Adrien. Deixa el missatge. Ha saltat el contestador. Missatge sense improvisar. Hola, contestador de l'Adrien. Soc la Marinette i tinc un missatge per tu, esclar, perquè és el teu telèfon. O sigui... o sigui que truca'm, adéu. Què? No volies que li deixés un missatge com ara? Hola, tio bo, soc la Marinette. M'agradaria convidar-te al cine, però estic tan penjada per tu que l'única manera que tinc de parlar amb tu, sense bavejar, és pel coll de telèfon, eh? Si vol tornar a escoltar el seu missatge, premi-ho. Si vol esborrar el missatge, premi-2. Prem dos! Missatge desat, pot penjar. No és tan desastrós com sembla. Sí, és un mal rotllo, però un dia o altre li hauràs de dir, d'una manera o d'una altra. Almenys ara ja no teniu secrets. El contestador ha gravat tot el que he dit. I què? Li he dit, tio bo. No pots sentir aquest missatge de cap manera. Em moriré de vergonya. D'acord, tinc una idea. Si l'Adrien no ha contestat, vol dir que deu estar ocupat. O sigui que pots agafar el seu mòbil abans que ell. Però vés a saber un pare, ara. Sí, va esgrima després de classe. Per això no ha contestat. Acaben d'aquí a 22 minuts i mig exactament. De veritat, Marinette, estàs com una cabra, ho sabies? Té un missatge nou. Vaig a beure aigua. Torno de seguida. Pla, que ets un golafre. Tens un missatge nou. Aparta't del mig, que el vull sentir. No conec el número. Ostres, ja fem tard. Hora de transformar-se, Plac. Avui és la inauguració de les estàtues de Ladybug i el Gat Noir. Me n'havia oblidat. Jo també. Què? Però si no has dit res d'anar a la inauguració. I no hi vaig. Vull dir que sí. Bé, que me n'havia oblidat. Escolta, el mòbil de l'Adrien el podríem deixar per després? Si esperem que s'acabi la cerimònia, potser s'haurà acabat la classe i l'Adrien ja haurà agafat el mòbil. Oh, llàstima, i he d'anar pel Ladyblock. Ho sento, Marinette. Tranquil·la, ja m'espavilaré. Espero. Segur? Sí, segur. Guai! Bona sort! No facis disbarats i no improvisis! Ladybug no havia d'anar a la inauguració? Sí, però abans la Marinette ha d'anar a l'Insti. Si és una cerimònia en honor teu. Doncs és justament el meu honor el que està en joc. Només seran 5 minuts. Serem a la cerimònia abans de poder dir Akuma. Perdona, Gat Noir, però Ladybug no ha vingut. No et preocupis per ella, ja vindrà. Puc controlar sol la situació mentre l'esperem. Fet i fet, sóc el que mana. És que m'hauria agradat que em firmés aquesta foto. És formidable, tan valenta i tan intel·ligent.
la manera que té de salvar el món. I si comencem la cerimònia? Potser això la farà venir? Esperi un minut, sisplau, senyor alcalde. Arribarà aviat, ho presento. En guàrdia! Aquí. Quina és la seva taquilla? Si li truques al mòbil li sonarà. Ben pensat. París se sent obligat a agrair els que cada dia ens protegeixen de les forces del mal. Ladybug i el gat noir. Afanya que la classe s'acaba. És aquesta. Oh, està tancada amb clau. Les estàtues són increïbles. Només hi ha un error. Jo sóc més alt que Ladybug. Ladybug no ha vingut. Només li volia dir que m'agrada molt dir-li que he posat tot el meu cor en aquesta escultura. Segur que si es prengués la molèstia de conèixer-me, veuria tot el que tenim en comú, que ens dediquem a les coses que ens agraden. Sento trinxar-te els teus somnis, però és que Ladybug i jo ens molem. Oi que m'entens? Ah, sí? Sí, estem molt units. Què li deu veure, Ladybug? I ara guanyo, Déu-n'hi-do. Ja vinen! Deixa el mòbil! És que encara no he esborrat el missatge. No hi ha temps! I hauríem d'anar a la cerimònia. Vinga! Ai, S'ha acabat per avui. Demà serà un altre dia. Ens molem, eh? Si no t'agafes l'amor seriosament, di que es molen. No te la mereixes. Jo sí! Decebut per Ladybug i gelós del gat noir? És el candidat ideal per sembrar el caos. Emprèn el vol, petita Kuma, i enfosqueix el seu cor! Hola, impostor. Sóc l'Esfinx. Quan et desfacis del gat noir ocuparàs el seu lloc i Ladybug serà teva per sempre. Només de pensar-hi ja ronco. On deu ser? Per què em mires així? Jo no me l'he menjat, t'ho prometo. com es fa per consultar els missatges amb aquest, Casa? Oh, és l'Adrien! Busca el mòbil! Ah! I si el localitza, quedaré com una lladra. La policia em detindrà i acabaré la meva vida a la presó. Pitjor encara, no podré anar mai al cine amb l'Adrien. Oh! Marinette, saps que això no és una pel·lícula, oi? Ja ho sé, però és que és tan difícil ser a la vegada la Marinette i Ladybug. Hola, és el contestador de l'Adrien. Deixa el missatge. Mal de que haver deixat el gimnàs. Ei! Ostres, mireu. No és el gat noir? Gràcies. Sí. Va, corre, fes-me una foto. Ja l'he fet, mira. No em feu cas, només estic robant aquest quadre. Continueu la visita. Ei! I per acabar, una notícia increïble. El Louvre ha estat escenari d'un robatori espectacular. Uns vídeos aficionats no deixen cap dubte de la identitat del lladre, el famós superheroi Gat Noir. Aquest quadre em fa feliç. Però què és això, el gat noir? Em fa feliç, tio. A més de ser un impostor, fa uns acudits vomitius. Hi ha una bona notícia pels aficionats de Batàvia. L'Adrien havia de tenir un telèfon intel·ligent d'última generació caríssim. No sé ni com funciona aquest trasto. Potser et seria més fàcil si et traguessis les manyobles. I deixar les meves empremtes per tot arreu? Ni parlar-ne. Problema resolt? Gairebé. Encara no he pogut esborrar el missatge, però ho estic intentant. No, li has robat el mòbil? Sí,
No, bé, tinc pensat tornar-li. I tu on ets? M'aniria molt bé un cop de mà. Impossible, sóc al Louvre. Espero detalls sobre el robatori del Gat Noir. Què? Han robat el Gat Noir? No, dona, que no ho saps. El Gat Noir ha robat el quadre de la Gioconda. En ple dia! Ladybug no trigarà a arribar i no m'ho puc perdre. No toquis res, vindré després. Molt bé. El Gat Noir té molts defectes, però no és un lladre. És el moment. Kiki, transforma'm! Ostres! Tranquils, hi ha un error d'identificació. El lladre és un impostor. Jo sóc l'autèntic Gat Noir. Si m'ensenya el lloc del robatori, podria trobar pistes. Ja sap que tinc molt bona vista. Esclar, segueixen. Gràcies per l'ajuda, Gat Noir. Ei, jo sóc l'autèntic Gat Noir! Sóc molt més refinat que l'altre! El gat està atrapat. Repeteixo, gat atrapat. Senyor alcalde, és impossible. Cregui'm, hi ha d'haver una explicació. El gat està tancat, Ladybug. Si es pensa que el retindrà... Calla, calla, deixa actuar els professionals, Ladybug. Tenim la situació ben controlada. Gràcies per la calorosa rebuda, però he de pirar. Només us ho repetiré una sola vegada. Heu comès un greu error! El Gat Noir s'escapa! Si és innocent, es pot saber per què fuig? Si a vostè l'haguessin tancat sense raó, no fugiria? Sol·licitem reforços, repeteixo, sol·licitem reforços. Som al Museu del Louvre. Gat Noir, què passa? Saps que sóc innocent, oi, microbi? No facis el burro i no em diguis microbi. Això és seriós. Trobaré el culpable i salvaré els bigotis. Et mantindré informada. No intentes atrapar-lo? Ho deixo als professionals. Però que no m'heu vist! Quin desastre! Mira com heu deixat el cotxe! Si vols el meu parer, el lladre estava comatitzat. És el que sospitava. Fixa't bé en aquesta canya. L'escultor. Com m'ha pogut passar per alt aquesta gelosia? La teva o la seva? Ja, molt graciós. Ja tinc impostor. Gat Noir, on ets? He trobat l'amagatall. De qui? De l'impostor. Però què t'empatolles? Si haguessis vingut aquest matí, sabries de què parlo. Sí, d'acord. Va, digue'm on ets. No, això és entre ell i jo. Jo m'he ficat en això tot sol i me'n sortiré tot sol. Oh, Gat Noir! Gat Noir! El gat és al sac. Cataclisme! No acabo d'entendre què veu Ladybug en tu. Et deixes atrapar en qualsevol trampa com un perfecte idiota. Busques això? Quin dels dos despenjo? El meu o el meu? Ladybug, vine de seguida! He atrapat l'impostor al taller de Teo Barbó. Arribo en 30 segons. No vinguis, Ladybug! És una trampa! Massa tard, Gat Noir. Ja ve cap aquí, tal com ho havia previst des del principi. No l'enganyaràs, ell em coneix bé.
Jo també et conec bé, i a partir d'ara estarà enamorada de mi, no de tu! O enamorada de mi? Oh, naturalment que m'estima, i justament per això et sabrà desemmascarar. Impostor, no discuteixis més i porta'm el prodigi del gat noir. Mita-la! Ostres, la veritat és que sou clavats. Esclar, perquè sóc jo. On és el seu Akuma? A l'anell, naturalment. Fes els honors. Ladybug fa tota la feina per nosaltres, una bonica ironia. També té els mateixos poders que tu. Una autèntica fotocòpia, oi? Si no et creus que sóc l'autèntic gat noir, pregunta-li per la nostra història d'amor. T'he mentit mai, microbi? Espero que no li hagis parlat de nosaltres. De què? Que tu i jo, ja ho saps, vam fer un jurament secret. Ah, sí, esclar. No hem fet mai cap jurament. Impostor! Jo t'estimo, Ladybug. Sóc molt millor que aquest gat sarnós. No suporto la mentida. El gat noir té molts defectes, però no m'ha mentit mai. Gràcies pel compliment, si és que n'és un. Ara! Agafa-li el prodigi! Si no ets meva, no seràs de ningú! Cataclisme! Jo no sóc de ningú. Lucky Charm! Una cullera. Què se suposa que n'he de fer, d'això? Ben jugat, milady. I el seu Akuma? La foto de la butxaca. N'hem de fer via. Et destransformaràs abans que jo. És molt bo! No cal exagerar. T'he dit que era millor. Però jo encara sóc millor! Ei, que sóc jo! Mentida! El de veritat sóc jo! Em comenceu a posar nerviosa! A veure els anells. Quants coixinets us queden? Gat noir, et toca a tu! Amb molt de gust. Tinc ganes de fer-me les ungles. És l'hora de pescar Akuma! No! S'ha acabat de dolent, petit Akuma. T'allibero del mal! Ja et tinc! Adéu, papalloneta. Prodigiosa Ladybug! Ui, bona parada. Celebro que distingissis l'autèntic gat del fals. Quan he sabut quin estava realment enamorat de mi? No ha sigut difícil. Faràs bé d'ajudar-lo. Li acabes de trencar el cor. Sí, i no només a ell. Va! Què hi faig aquí? Ladybug? Sento molt no haver pogut venir aquest matí.
Oh, me la pots firmar, la foto? És clar que sí. Saps que tens molt de talent? L'escultura està molt aconseguida. Gràcies, Ladybug. I no et preocupis, sé el que hi ha entre vosaltres i no diré res. Ah? No l'he trobat. Per escoltar el missatge un altre cop, premi 1. Per esborrar el missatge, premi 2. El missatge s'ha esborrat correctament. Saps què? Li diré que he trobat el mòbil. És un bon pretext per començar una conversa. I després aprofitaré per convidar-lo al cine. Estic orgullosa de tu. Potser et va caure en algun lloc? Doncs així la persona que l'ha trobat havia de ser el vestidor masculí. Allà és on mirava els missatges a la classe d'esgrima. Era aquí! Però si hi he mirat 1000 vegades aquí dintre. Tens massa coses al cap. Què et sembla si anem al cine aquest vespre? Ei, nois! Us fa res que vinguem amb vosaltres? Genial, estaria molt bé.